El rector de la Universitat Politècnica de València i els presidents de les associacions Mesures i ASICOM han signat un conveni per a la creació de la Càtedra de Dades Obertes, Catedrades. L'objectiu és desenvolupar activitats per a fomentar l'obtenció i ús de dades de les administracions públiques i les empreses. Com a primera càtedra creada per al món associatiu, estem molt contents d'haver aconseguit això entre ASICOM i Mesura o Mesura i ASICOM, però fem una invitació a tot el món a utilitzar. Una de les idees, per exemple, és tindre un servei de desiderata, moltes vegades perquè què dades t'interessen tindre o què és el que vols saber. I per tant, tot i a més en una voluntat de gestió de coneixement obert, el Creative Commons, és a dir, tots els treballs, tota la investigació, tots els estudis estaran a disposició de tot el món, la ciutadania. El lobby que hi ha darrere d'esta càtedra, per si podem parlar en aquests termes, és la societat civil organitzada, és a dir, no sols Mesura ASICOM Mesura, sinó associacions de tot tipus, des de Federació d'AMPEs, com pot ser FAMPA o la Federació de Veïns, a Per l'Horta, Agro, associacions ecologistes, associacions que estan en el terreny de la ciutat i volen que se les compte les dades d'una altra manera i tindre una mirada sobre les dades per a aquestes mateixes associacions prendre les seues decisions. Les activitats estaran centrades en temes ambientals, de salut, sostenibilitat, comunicació i participació ciutadana, fomentant sempre la gestió del coneixement obert i la intel·ligència col·lectiva mitjançant la transferència de dades, informació i coneixement entre la societat civil, les entitats públiques i privades, la Universitat Politècnica de València i també l'alumnat des de l'aprenentatge-servei. Jo molt temps que estic treballant en la metodologia d'aprenentatge-servei. Això permet que el nostre alumnat treballi en projectes reals, i en el meu cas, que és estadística o gestió de qualitat, treballen en dades reals, desenvolupen treballs, posen al mateix temps el seu expertís mentre aprenen el servei de ciutadania, i aquest va ser un dels pilars fonamentals. Activitats que facin visibilitzar les dades, a més confluir les dades de diferents que estiguen en poder o en possessió de diferents organitzacions, ser un nexe de confluència per a que aquestes dades al final estiguen visibles i connectades. Les activitats es duran a terme a través de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Informàtica, la Facultat d'Administració i Direcció d'Empreses i el Centre de Gestió de la Qualitat i del Canvi.